Objectiu de Desenvolupament Sostenible 3. Salut i benestar. Bona tarda. Estem confinats per culpa del coronavirus, però us pensàveu que no podria córrer? Doncs mira, al pàrquing, fer tot el tom són 150 passes i porto moltes voltes de pàrquing. Confinats. D'on ve la paraula confinats? Doncs ve de finis, de fi, evidentment, però anem més lluny, anem a descobrir l'origen, no del virus, però sí de la paraula confinar, o sigui, de fi. Té dos possibles orígens, dues possibles arrels, no està clar, en les llengües indoeuropees. Una primera possibilitat seria deig. Deig és el que volia dir en indoeuropeu fer una rasa o bé col·locar, posar. Aquest deig és el que dona en anglès ditch, que vol dir rasa, i a través del llatí, que transforma la inicial en una F, en català és el que ens dona ficar o fixar, o possiblement fi, però és el que no se sap, això molt bé. L'altra possibilitat, si no és deig, seria beid. I beid és el que ens dona, en indoeuropeu volia dir separar, i és el que ens dona en anglès bite, que s'assembla molt, que vol dir mossegar, i és el que en el llatí també transforma la inicial en una F i passaria en català a paraules com fissura, fístula o fendre. Fendre l'aire o fendre un paper vol dir tallar-lo, o qui encerti quin és l'origen, si deig o beid, deixarà d'estar confinat. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!